Senyores i senyors, bona tarda. Amics, avui, 10 de setembre de 1983, us saludem per primera vegada des de TV3, Televisió de Catalunya. Molts de vosaltres ja sabeu que avui oferirem un programa especial, una mena de pròleg de la programació definitiva i diària que procurarem posar en marxa el més aviat possible. La d'avui és una missió que neix amb la humilitat del que comença. Arribem fins a vosaltres amb l'il·lusió que podreu notar l'esforç que comporta aquest primer contacte, amb tots els errors i encerts. Viure. De debò t'importa, Sue Ellen? El teu marit s'està morint i tu mentrestant fent el pendó vés a saber per on. Sue Ellen estava malalta. Vols dir trompa? Hauràs de tornar al sanatori. Señoras, señoretas, caballeros, hola. Si bien es cierto que Televisión Espanyola ha mejorado últimamente, terminantes, la millora important es produeix el dia d'avui amb la inauguració del tercer canal, on espero treballar de tant en tant perquè fins ara només em lloguen a la tele el dia de fi d'any i encara quan surten tots. És broma. Visca el tercer canal, no és broma. Voldria adreçar una abraçada ben forta a tot el poble català en aquest dia tan important en què comencen les emissions de televisió catalana. Jo el que desitjo és que la televisió catalana sigui una finestra oberta a la nostra realitat, al nostre país, aquesta terrassa magnífica on estem ara. I el que voldria és que la qualitat dels seus programes i del seu missatge fos tan net i tan obert com ho és aquest dia d'avui. TV3 ha volgut néixer precisament avui, vigília de l'11 de setembre, amb la voluntat de col·laborar en el redreçament de Catalunya. L'11 de setembre de 1977 es van manifestar a Barcelona 1,5 milió de persones. Era la culminació de molts anys de lluita dels catalans per aconseguir el reconeixement de la seva existència nacional. És difícil entendre que un poble celebri el dia que va ser vençut. L'11 de setembre es commemora una data històrica que significa una gran derrota del poble català. Deixem enrere els temps que Catalunya, regida per la Casa d'Àustria, conservava les seves llibertats nacionals. Su llenguatge sempre de cara, maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Passaré per casa d'ells i a la tarda i tota la nit nadaré lleuger del rocs a la vent. Adéu arbres de vellut, corrents que entredis. Si el Music Hall és la festa de cada nit, hi ha festes que només se celebren en dies molt especials. La Festa Major. Tocant la son de les orelles, que sóc al peu del teu balcó, duem les galtes
ben vermelles de tant fregar amb aigua i sabó. Vaig per la vida dret, mirant a la gent. Res no vull amagar. Hi ha músiques i músiques. Segurament que els espectadors de TV3 estan ja pendents d'un instrument de vent molt senzill. Un xiulet. El xiulet de l'àrbitre que dirigirà el partit Barça-Osasuna. Schuster. Molt bé, atenció, atenció. Gol del Barça. Gol d'en Carrasco. Ha estat un tret formidable de Bert Schuster. Ha rebutjat el porter i en Carrasco. President Jordi Pujol, quina valoració em faria d'aquesta primera emissió de TV3, Televisió de Catalunya? Bueno, sembla, tots els comentaris que recullo són molt entusiastes. Està clar que nosaltres estem en condicions de fer una bona televisió, que pot aspirar a ser una de les bones televisions. Evidentment no cal dir a nivell d'estat espanyol i també doncs, intentar tenir un bon nivell internacional. Per altra banda, és un fet molt positiu perquè Catalunya té el dret, per la seva llengua, per la seva cultura, per la seva tradició política, per la seva voluntat de ser poble, a tenir el que tot poble normal ha de tenir, que són els seus mitjans de comunicació propis. Tú sabes que hoy es la primera emisión de televisión de Cataluña, de TV3. Sí, estábamos mirando en el hotel y seguimos todo el desarrollo, al menos yo en mi habitación, seguí todo el desarrollo, cómo funciona todo este nuevo canal y bueno, vaya mis felicitaciones a todos los que lo hicieron posible. Acabem la nostra emissió amb una invitada excepcional, Montserrat Caballé. Senyores i senyors, bona tarda. L'expectació era gran. Tot Catalunya esperava aquest dia. Polítics, intel·lectuals, artistes i altres personalitats han celebrat junts el naixement de TV3. Aquest programa ha estat possible gràcies a l'esforç i la il·lusió de més de 100 professionals. Alguns pobles fins i tot han instal·lat pantalles gegants a les seves places. Aquest programa s'acaba, però seguirem treballant perquè d'aquí a pocs mesos puguem tenir una cita diària amb els televidents de Catalunya. Comença avui una segona fase, decisiva pel futur de TV3.